Senyores i senyors, la funció està a punt de començar. Si us plau, apaguin els telèfons mòbils. Els recordem que no està permès fer fotos en flash. Benvinguts i moltes gràcies. Així que vinga a buscar l'urna, perquè queda molt poc per acabar amb els passos a seguir. I era hora. Fot 2 hores que esperem una mica més i m'han de cremar a mi també. Ja els vam advertir que els passos serien llargs. No faci cas a la meva germana. Estan fent vostès una gran labor. Moltes gràcies. És simplement part de la nostra feina. Pot comptar amb nosaltres. Sempre que vulgui. Sempre? Sempre... Doncs, no cal que ens parlem de vostè, no ens podríem tutejar. Perquè si ens parlem de vostè, jo em sento molt gran. I, no sé, jo em sento jove, ni que sigui d'esperit. Seràs comparada amb el papa de Roma.
facis cas, dona. Et conserves molt bé. Ai, quants anys em poses? Hòstia, quina pregunta. Ara hi ha una que li ha anat a posar el pobre. A veure, més o menys tu i jo devem ser de la mateixa època. Si jo tinc 62, tu deus ser una mica més petita. 62? També tinc 62 del mes d'octubre. Quina casualitat. Jo també soc del mes d'octubre. Ja només falta el dia. El 6 d'octubre. Mai m'havia conegut una persona que ha nascut el mateix dia que jo. Oh, ha estat voluntat divina. Això és una senyal. Déu volia que ens coneguéssim. La resta de la família no vindrà? Ai, no. El nostre pare va morir quan érem molt joves. Ostres, ho sento. Però no, la que ens va ajudar a cuidar va ser la Pepita, una molt bona amiga de la mama. I... perdona, m'estranya no veure gaire el tanatari. Bé, si no tinc l'oportunitat de veure els seus germans, sisplau, els hi podrà donar les meves condolences? Tant, segur. Moltes gràcies. Sí, passa res, Fèlix. No res. És que mai no havia vist una família que volgués posar les cendres del difunt. En una cassola de fondit? És que tens algun problema al respecte? És que t'importa molt on embotim les cendres de la nostra mare? Mira, Bàrbara, calma't, calma't, que té raó. Mira, Fèlix, papa m'ha degut els meus 4 germans a jo. Què havia de passar amb la mà? No vaig poder evitar ni que fos cremada, ni que la posessin dins d'una cassola. Ai, carn de la cassola, aquesta sí que és bona. Floridora, estic segur que li agrada molt aquest joc que he trobat per descansar en pau. Ara portaré un cadós. D'acord, adéu, Fèlix. Hòstia, ara feia temps que no reia tant. Però quina manera de tirar-li els trastos. Però tu per què m'has pres a mi? Per no sortir de les esferades? Mira, li has tirat tant que només et feia falta tirar-li un piano de por a la cara. No sé què vols dir amb això. Doncs que t'agradaria que aquest treballador també et treballés a tu. Jo ja no estic per aquestes coses. Però què dius? Si cada nit sento com reses perquè t'agradaria tenir fills, un marit, una família, vaja. No sé tu no has fet això, ho inventes. No ho neguis, que ho portes escrit a la cara. Bé, sí, m'hagués agradat tenir... M'agradaria tenir un marit i uns fills, però... No sé. Mira, això de tenir un marit encara ho veig factible, però no dels fills. Si el teu arròs està covat. Mira, el meu arròs està al dente. Que a veure si tu, arròs, una vegada t'espaviles i busques feina. Perquè portes un any xuclant de la meva mameta. Ja, però jo no he vist a casa teva, perquè no és casa teva, és casa del nostre germà, el Just. I de la seva dona, la Glòria. Bueno. Podràs dir de la bruixa de la seva dona, la Glòria! Bona tarda, cunyades! Hola, Glòria! Però quina gràcia de veure't, pensava que avui no vindries. Ai, jo sempre tinc molta feina i sempre estic treballant, sempre iniciant nous projectes per tenir nous clients, sí? Ai, Glòria, tu sempre tan treballadora mirant com tira l'empresa endavant, O bé, si no ho faig jo, ningú ho farà per mi. És que clar, tu ho fas molt bé, ets molt treballadora, no com d'altres, que s'aprofiten del que fan els demés, no fan res i esperen que els hi tregui les castanyetes del foc. Mira, guapa, tu sola t'entens de mi, perquè si no viuries tota sola i amargada. Perdona, però vis, amb en Joan, en Jacob i en Jaume. Com? Abans no tenia parella, jo en té 3? Que va. Així és el nom dels seus 3 gats. Sempre es posa noms d'apòstols començats per J. I si tinguessis un quart, quin nom li posaries? Judes? Tu creus que li posaria el nom d'un traïdor a un dels meus gats? El vostre silenci ja respon la meva pregunta. Bueno, però ara ja no li caldrà tenir més gats, ara que he conegut tant. Fèlix? Fèlix? I qui és en Fèlix? No sé què t'ha preguntat. Vinga, Madonna, que no li digui a ningú! No,
Però, mira, Bàrbara, no em facis sentir com si fos una... com si estigués fent una cosa que no és correcta. Aquí porto els mocadors. Bona tarda. Em dic Fèlix. Soc el treballador del crematori. Així que tu ets en Fèlix! La filla m'acaba de parlar molt bé de tu! D'un senyor molt amable que es dedica a l'atenció de les famílies. Això mateix. L'acompanyo en el sentiment per aquesta pèrdua tan dolorosa com deu ser la d'una mare. Que es confon? No, jo soc la dona d'en Just, que és el tercer fill de l'Encarna, que ara vindrà, que està marcant. Jo no soc pas filla de l'Encarna, ni voldria ser-ho. Disculpi. Pensava que eren germanes. Com que tenen una retirada. Mira, sabies, Glòria, que en Fèlix i la Fina van néixer el mateix dia? Ai, tu, quina casualitat! Deu ser cosa del destí. Mira, saps què estava pensant, Fèlix? Que podries un dia, per agrair-me tot el que has fet, venir a casa nostra, coneixes el germà i a la més important, a la Fina. Oh! Quina bona idea que has tingut, Bàrbara! A tu què et sembla, Fina? Seria tot un plaer, vull dir, un gust. Perdó, que m'agradaria molt. Jo encantat de participar-hi. Bona tarda, família. Hola, Perdoneu per apretar, Hola, germanet, et veig et passa alguna cosa, estàs atabalat. No, res, el de sempre. Oi, que ha tornat a sortir tèrmins a les noves construccions. Això es veu. A l'última entrega de cases ha sortit una nova plaga. Encara jo sóc que t'ha dit per això extermini. Per això que no acabo d'entendre d'on surten aquests maleïts bitxos. Totes les nostres cases passen tots els controls als quals les sotmetem, inclòs el de prevenció de plagues. Ai, saps què passa? És que Antoni Just, el meu germà, té una empresa de construcció de cases de fusta. Construcció Escorbera, les cases de fusta de primer. De fusta? I per què? Home, aviam, jo soc arquitecte i abans treballava en una empresa de construcció d'àmbit nacional, fins que em vaig cansar i vaig decidir iniciar un projecte que realment m'apassionés. La construcció de cases de fusta. Cases respectuoses i sostenibles amb el medi Ai, al ambient. principi em va semblar una idea espantosa. Tenia un molt bon lloc de feina amb una empresa de molt bon prestigi. I després, de mica en mica, vaig anar veient possibles finalitats que no havia vist d'un bon començament. Pues a mi, des del principi, que em va semblar una idea de merda. Cases de fusta, qui les compraria? 4 idealistes arreplegats com el meu germà. Mira, a mi em fotria por tenir una casa d'aquestes, penjar un quadre i que se'm caigués la paret a terra. No, mira, encara més, em fotria por tirar-me un pet i que s'incendiés la casa. No. Jo, la meva casa de maó i de ciment, com s'ha fet tota la vida, i no la canviaria per res. Escolta, mira, tot això són calúmnies. Les nostres cases estan fetes amb les fustes més robustes i més fortes del mercat. Inclús les sotmetem a proves ignífugues per fer-les encara més fortes. Tu sabies que la fusta era un magnífic aïllament tèrmic? No ho dubto pas. Ai, com preteneu que siguin respectuoses amb el medi ambient si el que convencies és la tala d'arbres, A no ser que tinguis terrenys de deforestació controlats. Això és el que es fa amb alguns murs de taüt que nosaltres tenim. Just a la fusta. Ai, és que però darrerament estan havent moltes vegades tèrmits a les seves construccions. I aquí és on entra en acció l'espantaments. No! Expliqueu bé, cunyada. Jo soc fumigadora. I llavors, per un preu raonable, els deixo als pobres desgraciats que tenen les plagues les cases tal com les havien tingut en un bon començament. I és per això que no acabo d'entendre d'on surten aquests maleïts bitxos. Per tot això, hi ha llum a la porta de la meva mare. Hòstia, aquesta sí que era un bon bitxo. Un mocador? Sí, gràcies. Perfecte. Encantat, Just. Fina, un mocador. Ai, sí, gràcies, Fèlix. Fina, no ploris, que l'Encarna no ho hagués fet per tu. Potser sí. No! Mai no està de més plorar. Val més treure les llàgrimes que guardar-se-les a dintre.
Ai, un gran consol, Fèlix. No es mereixen. Almenys vosaltres teniu una mare per qui poder cuidar. Oi, per què ho dius, això? Que no has conegut la teva mare? No, la veritat és Quin greu em sap. que no. Em vaig quedar orfe de l'Or Petit. Gairebé tota la meva infància vaig viure en un orfenat. És que jo pensava que els meus pares van morir en un accident de trànsit. L'únic que va sobreviure vaig ser jo. Però en arribar a la majoria d'edat vaig trobar un document d'adopció dels meus pares, dels que havien mort. Quina pena. En aquell moment vaig sentir com si m'hagués tirat un cubell d'aigua freda per damunt. Tants anys pensant que els que s'havien mort eren els meus pares, quan en realitat eren els farsantes. Quina crueltat! Aquell dia vaig decidir de retrobar la meva mare real, de viure per trobar-me en ella. Si persisteixes, segur que reïxes en la teva promesa. Sempre havia somiat en una família per passar tots junts Nadal, per fer-nos regals, menjar galets, com fan totes les famílies. I jo mai no ho he pogut. Bé, no pasa res, és el que hi ha. Ahora tengo que ir a atender otros clientes. Tornará a pasar d'aquí una estona. Adéu, Fèlix. Imbècil! Saps si quan el Fèlix m'ha vist per primera vegada m'ha confós per la teva família? Ah! A mi! Digue'm que no tinc la forma de la vostra cara. Digue'm que no m'accepta a vosaltres. Per què llavors jo soc capaç d'anar la resta de la meva vida amb una bossa d'escombraries al camp? Creus que ara és moment de parlar d'aquestes coses? No, potser tens raó. Podríem començar a parlar de l'herència. Hòstia, bona idea. Creu que és un bon moment ara. Home, i tant! Però si mai no coincidim tots tres. No, i no. A mi no hi compto. A veure, per què no? Home, perquè l'ànima de la mama encara no ha arribat ni al cel. Al cel? Però què dius? Si ara ens deu estar pagant una festa amb Satanàs i nosaltres aquí, pendent-nos-la. A veure, anem al gra. Aprofiteu ara que esteu tots tres per repartir-vos l'herència. Després cadascú se'l porta a la seva part, a casa seva, i aquí no ha passat res. Però no hi som tots. Falta la nostra germana, la Diana. Escolta, que d'ell quan vindria? A mi? Perdó? Què m'havia de dir a mi? Jo què sé. No te'n recordes que et vaig dir. Truca a la Diana, digue-li que la mama ha mort i que et digui quan vindrà. Mentre jo feia tots els tràmits i la paperassa de la defunció. Hòstia! És veritat. Se'm va passar per allà. Esteu dient que la nostra germana Diana no sap que la mama s'ha mort? Bueno, és que algú li ha dit, doncs jo què sé, ja se n'assabentarà, no? Jo què sé, són coses que passen. No són coses que passen, són coses que et passen a tu. Aviam, no ens enfadem, vaig avisar-nos d'alguna manera. No ho facis, això! Com que no? Com que no? La vostra germana no té per què saber-ho. Ara sí que no t'entenc. A veure, doncs que si la vostra germana no ho sap, us repartiu la pasta entre els tres i punto! Hòstia, a mi em sembla de puta mare. A veure, sabem si l'encarna va fer testament? No, la mama no va fer mai cap testament. Doncs ja està! O sigui, estàs suggerint que mentim a la nostra germana? No ho suggereixo, ho afirmo! No, tot això no està bé, A veure, just, no és una qüestió de veure mal. Mira, és com que va el que va a la llotja i no aposta pel peix, perquè doncs no se l'emporta. Doncs això és el mateix. El que no es preocupa dels seus diners és de burros a l'any al darrere. A mi no em sembla correcte, això. Just, no li diem res i punto, d'acord? No és moralment cristià fer això. Pensant-ho bé. Què és més lògic? Que s'ho quedi algú que li donarà profit amb aquests diners i que li fan falta? O que s'ho quedi algú altre que ja en té molts de diners,
Ella ja té molts de diners, perquè n'hauria de voler més. Sí! Si els diners no fan la felicitat. En el fons li estem fent un favor. Si li donem tots a ella, no sabrà què fer-ne de tants que en té. Nosaltres els necessitem molt més. Fina! Imagina't! Podries gastar-te els diners en el projecte caritatiu que tu volguessis. Sí. El que volguessis. Home, mira't d'aquesta manera. No! Quina que és tossut, No. Que no es poden fer obres caritatives amb diners obtinguts de causes fraudulentes. Fina, recordes quan eren joves que la Diana et va robar el que deies que era l'home de la teva vida? Recordes que deies com t'estimaves en Josu? Si no hagués estat per la Diana, ara podries estar vivint amb el teu home i els teus 3 fills en comptes d'haver-te d'acostumar amb els teus 3 gats i la teva germana. Què dèiem? De repetir-ho 3, no? Doncs va, sí. aquesta és la meva germana. Ja ho veuràs, no te l'empenediràs. I sabeu què us dic? A la Diana, que se'n va de tant d'hora a París a viure allà lluny, que es quedi allà tomant les pilotes a qui sigui, i que no porti més. I ens ho repetim nosaltres 3, sí senyor? Jo pensava que era allò la xurra. Però sí, que es quedi a París jugant a la petanca. Tens 50 anys que juga aquest esport de iaios, la petanca. Hola, família. No pot ser! Que bella campionat europeu! Diana, germana, però quina alegria de veure's! I què hi fas aquí? He tornat a la ciutat per celebrar el triomfal de mama que hem del campionat europeu de petanca que s'ha celebrat a Macedònia! Quina alegria! Ai! Veig que tot continua rodant com sempre, No hi ha campionat que se t'escapi de les mans! Dona, esclar que no, perquè per això va fitxar per un dels equips més bons d'Europa, oi? Que s'ho està per aquí a la Ronya. Ai, noi, que tal et prova per París, Ja fa molts anys que aquí soc. He volgut desconnectar un temps i per això m'he agafat dies lliures per esvair-me. Però la sorpresa me l'enduc quan he arribat a casa de la nana i no hi havia ningú. Tot el dia passejant amb la maleta amunt i avall buscant-los, però ja sóc aquí. Sí, és que bueno, és veritat, Mira, fa 3 dies que li dic a en Josep que ha provat de contactar-te per terra, avall i aire, però no hi ha hagut manera. És que ja a Macedònia no deu haver-hi massa comunicacions, oi que no? Ai, no passa res, és que em poso tot el dia viatjant. Ara cap aquí, ara cap allà. Les agotes sobres que sempre vaig fer una vegada a l'any a veure la mama. No sé què, m'ho he trobat tot tan canviat. Com és que ella no viu a casa seva? Mira, la veritat, aquest últim any han canviat molt les coses, Diana. Resulta que la mama va pensar que podia posar-li de casa seva per fer un sobre això. I aleshores, clar, però tenia un problema on anar on a viure. La Bàrbara i jo. Sí, i llavors, quan li vaig fer una revisió totalment gratuïta a la meva estimada sogra, i vam trobar una plaga que havia de ser urgentment exterminada. És per això que va haver d'anar a una residència i vam haver de llogar el pis de la mama a la nostra germana Fina perquè tingués un lloc on viure, saps? El vostre pis el seu llogar. Sí. Però resulta que, clar, el pis d'ells estava a un barri de les afores, a dalt de tot un altiplà, i allà hi havia unes pujades molt costerudes, em va saber molt greu deixar de viure amb la mama, però... Hi ha una cosa que no acabo d'entendre. Si les meves germanes viuen a casa vostra, on vivim vosaltres? A casa de la mama. Però com? Però que no dic que hi havia una plaga. Sí. No. La millor manera de fer fora els tèrmits és viure com uns
final d'extinció, Sí, però tampoc refia, Ai, mai. Quina de canvi se'n pot tenir. És que mai pot saber què et pot deparar el futur. Mira la mama! Silencio, vam dir que de fet escaldada, no sé quan. Diana, tu te'n recordes quin era el plat favorit de la mama? Sí, la pormillón. Cada dius que la setmana se'n feia un paquello 3. Cada setmana se'n feia un parell o tres. I quina era la preferida de la mama? Quina era la fondue preferida? La pormillón s'ajuda, aquella que surt esnacat amb oli bullent. Exacte. Doncs es veu que abans d'ahir, que era diumenge, que vam anar a missa de migdia, van trobar a la mama a la sala d'estar de la residència totalment cremada i desfigurada. Deuria patir algun accident. Al seu costat hi vam trobar la seva cassola preferida de fondue. Pobreta, va morir com una patata brava. Torradeta per fora i torreta per dintre. Va, com estranya que la sola tingués un accident amb la cassola. Recordeu que tenia un control extraordinari quan manejava la seva fondue. Per això no et preocupis. Els detalls ens ha dit que la policia que tots els analitzaran, sí? Bueno, de totes maneres, quina fos la causa. A veure, jo penso que hauríem de començar a parlar de l'agència. Heu dit alguna cosa entre vosaltres? No se'ns havia acudit, no. Doncs que us sembla si ho repartim a 4 parts iguals, un per cada germà. S'han descoberta, no? Ai, mira, no has tret de la boca. És just el que li deia al meu marit. Sí, jo estic totalment d'acord. Sí. Escolta, si no hi ha més remei. Com? No, Beca, que és el millor remei. Per què? Hi ha famílies que es barallen per l'herència, però això a vosaltres no us passarà, oi? Doncs apa, solucionat, després quan vingui la notària, doncs ja ho parlem, no? Faltava perquè portin les cendres. Ara, aviat, suposo que vindrà en Fèlix i les portarà. Quines ganes que tens de veure el teu pretendent, Que t'has ficat al treballador, punyetera. I com és? Ara el veuràs quan entri. Ostres, mira. Sí, Bona tarda. Em dic Salvador i sóc l'inspector de policia que investiga el cas de la senyora Maria Rosa Encarnació Puig Domènech Santolí. De qui? De la mama. Som la seva família. Sí. Ai, em dic Glòria, Allà, encantada. Ai, inspector, que sort que ens hagi vingut a trobar. Estem tan consternades amb tot el que ha passat. Hola, Salvador, soc la Diana i soc la segona filla de la corona. I completa la meva cunyada, que està casada amb el meu germà marit. I sofrà un consol que no he vingut a portar un bri de llum amb aquest maltrat que estem passant. Diana, tu, ara que aniràs a París, ja se sap la distància ajuda a oblidar. Hola, molt de gust, soc la Tina. Bé, i pensi que jo he estat fent-me càrrec de la mama aquests últims anys i ja necessitaré algú que em pugui distreure. Ja, però per això ja tens a Déu. Hola, Salvador. Soc la Bàrbara, la filla petita de l'Encarna. I t'han dit que estàs com un tren i a sobre ets pol i que encara em posa més. Mira, la propera vegada porta la porra i les manilles i et deixo que investiguis una altra cosa. Oi, mira què et passa, Bàrbara. Què passa? Que aquí l'única que pots dir ets tu o què? Podríem parlar si parles. Mira, la presó així com lligava jo amb els de seguretat. Sí, això! Investiga-li els antecedents, així veuràs de quina calanya està fent aquesta. Família, ja n'hi ha prou, no cal que portem el numeret davant de l'inspector. És veritat, Mica, que jo tinc pressa. Digues, Salvador, quines novetats sobre el cas? Durant aquests últims 2 dies
hem investigat a fons. Hem analitzat l'escenari on es van propiciar els fets. I també hem interrogat el cercle més íntim de la residència. I després de valorar i comparar les dades, n'hem pogut extreure una hipòtesi. Ui, em posa tant quan parla. Com ja sabeu, la vau trobar totalment cremada i desfigurada al costat de la seva cassola. Això ens va fer pensar que venia de la cuina, tot i que la residència tinguin terminantment prohibida a l'entrada. Amb tot, ella va aprofitar l'absència de personal que hi havia durant la missa per escapolir-se dins de la cuina per posar la seva cassola de fundir els fogons, malgrat que aquell dia hi havia mongeta tendra per dinar. Ui, és que era capaç de per fundir. Tanmateix, es veu que era una pràctica seva habitual, tot i que sabia perfectament que no podia fer en cap cas. Una treballadora em va confessar que havia trobat els fogons encara calents, de poc després que la trobessin ja morta. A part, també va trobar un envàs d'oli d'oliva verge, extra, de la màxima qualitat. A les escombraries, quan cap dels treballadors l'havia obert encara. Per tant, va venir de la cuina del segon. Tot això que diu l'inspector és molt interessant, Però quiero fer realment que vingués a parar la casa per preparar. Després de sortir de la cuina, es va dirigir cap al menjador on tenia taula parada. Tot i que ella no hi va arribar a saber mai. En un primer moment ens va despistar saber que tenia la televisió encesa. Però aquesta està blaquista per algú. La televisió? I quin programa mirava? Ara ho sabràs. Tot ens ha encaixat després que la resident de l'habitació número 503, la Concepció, em confessés que el dia anterior l'havia vist des de la seva finestra comprant loteria a la parada de la cantonada. Ai, com va saber que era ella? Perquè la va veure amb el mateix vestit amb la qual després la van trobar desfigurada. Era el seu vestit preferit. El seu vestit, el de l'estampat de flors. Per tant, el procés de socarrir va ser el següent. No va poder arribar a taula perquè va llançar la cassola pels aires a causa de l'esglai que li havia provocat saber per la televisió que era guanyadora del Premi Gros de loteria valorat en 300 milions de pessetes. Si ella és gorda, llavors els diners! Els diners són per als seus fills. Prou! Però què passa? Diana, obre el cap. Deixeu-me acabar. He dit. Això, però en cap cas he dit que haguem trobat el bitllet de loteria. No l'hem trobat. On és la meva pasta, On és? Sí, segur que per fastiguejar-nos se'l va deixar pujar a la butxaca del vestit i l'únic que es va cremar amb ell no per posar a cobrar. Sí, l'hem cremat amb el vestit i el bitllet del compro de vida. Amb el vestit i el bitllet de loteria. No pot ser! On és la meva pasta? On són els meus milions, On és? Aquí porto les cendres de l'encàrrec.
Tieta Bàrbara! Virgínia, neboda meva, què hi faig aquí? On soc? A veure, tieta, ets a la meva notaria i no pots anar escampant les cendres de la meva encarna per aquí perquè m'ho deixes tot molt brut. Margarida, ja prou d'aquest comportament. No te n'adones que tots estem decebuts amb això de la notaria? Però per això no he muntat aquest numeret. Que ens muntat escàndol que ens han fet fora del crematori. Bàrbara, has abocat aquesta cassola 3 vegades. No sortirà el bitllet de loteria, que no ho veus? Va, vinga, dona, va. Però és que per una vegada que em toca una cosa a la vida i he de renunciar-hi tot fàcilment. Ai, a veure, Bàrbara, jo estic tan consternada com ho puguis estar tu i t'entenc a la perfecció, però la meva filla Virgínia no té cap culpa, o perquè li hagis de deixar la notaria feta un xurral. Mira, saps què et dic? Si tens una escombra, t'ajudo i és com una mica per caritat cristiana, perquè ja que ho faig, no faré jo. D'acord, doncs si vols, mira, hi ha una que està al costat d'un petit armari que hi ha a l'entrada. Us vaig a buscar-la. L'ajudo a buscar-la. D'acord. Família, que fem amb la està posant calenta? Ui, seria una pena desperdiciar una ampolla tan bona com aquesta. És un armant Brinyat de 1970. Val més de 50.000 pessetes l'ampolla? Hòstia, més de 50.000 pessetes, doncs potser sí que ens la fotem, no sé si se'ns passa una mica la set. Sí, tens raó, podríem fer una copeta i així potser veiem les coses des d'una altra perspectiva, oi que sí? Diana, podríem celebrar la teva victòria. Oh, i tant que sí! Tindria que haver vist com va ser la final. Realment va anar molt igualada fins al darrer moment i la responsable de l'últim llançament era jo! Mireu, vaig tancar els ulls. Vaig agafar una mica de sorra per veure cap a on bufava el vent. Vaig caminar amb pas ferm fins a la circunferència de llançament mentre notava que una gota de suor regalimava pel meu front. Em vaig posar el meu guant daurat de la sort. Quan finalment em vaig veure determinada a projectar la bola, vaig clapar una mirada al polits. Vaig pendular el braç perquè la bola agafés l'esbrancida suficient i vaig soltar-la, de tal forma que la bola va crear una paràbola perfecta cap al lloc on es dirigia. La bola s'obria pas entre les molècules d'oxigen suspeses per l'aire, fins que en el moment just de l'impacte va caure i va ser declarada vencedora! Disculpeu, que pot passar? Hola, bona tarda. Passa, Salou. Hola, Virgínia. Han de fer viatge a Salvador. Ens has trobat a faltar, Salvador. Has muntat la porra i les manilles, Salvador. Però quin greu que em sap que hagis hagut de venir a peu, Salvador. És que el cotxe de la mama només té 5 passes, noi. Mira, més per M'hauries d'haver fet cas i hauries d'haver anat al maletero. Així, en Salvador hagués pogut venir davant de nosaltres. Prou, això no hauria estat just. Bé. Crec que és més important que us acabi d'explicar la hipòtesi que abans no m'heu deixat. Amb tot aquest sarau. Virgínia, ja t'hem pogut explicar tot el que us he contat abans. Encara hi ha més informació del cas? Sí que hi ha més informació. El que m'ha mancat dir-vos abans de tot el sarau és que no només no hem trobat el bitllet de loteria, sinó que tampoc no hem trobat a la millor amiga de la residència, de l'Encarna, la Pepita. La Pepita va marxar abans que s'acabés la missa i no n'hem tornat a saber res més. La Pepita ha desaparegut? M'estranyava a mi no haver-la vist al tanatori amb l'amiga que havia sigut de la mama des de ben petites. Sí, però és molt estrany. Que s'enteneu el que ha fet d'ella. Miri, jo, Déu meu, només digues que la Pepita està bé, sisplau. Un moment, si penseu una mica tot encaixat. Bitllet de loteria no va ser que
encarnat, sinó que la Pepita es va trobar el cos, va trobar el bitllet de loteria, se va posar a la butxaca i va sortir fugint per cobrar-lo. Ho ha descrit a la perfecció. Mira-la! Com es feia ben innocent quan deia que ens cuidava perquè li encantaven els nens, tot i que mai no es va casar ni en va tenir de nens. Pepita, la molt punyent! Moritana, ei, que ja veig, que no puc dir res. Bueno, i a veure, hi ha alguna forma d'evitar que es pugui cobrar aquest bitllet? Cada vegada que intento exposar els meus arguments, no em deixeu. Només ho pogués? Sí, disculpa, et fa res que si no tocava. No creus que està un munt d'orells per tot que som els de loteria de mateixa edat, no? Ell és més gran. Oh, i com ho saps? Bueno, perquè, mira, fa un temps vaig coincidir amb ell, hem anat a casa d'una herència... Sempre fa molt, sí. D'acord. Des del primer moment que ens vam adonar que el cas de la Pepita estava relacionat amb el cas de la Bancarta, la vam posar en busca i captura. I bé, us puc anunciar que els nostres esforços han donat el seu fruit, perquè han recuperat el bitllet de loteria. Salvador, ets el nostre Salvador! Sort que en tenim de policies com tu! Ai, Déu meu, però la Pepita segur que no sabia el que es feia. Que no? Segur que ho tenia tot planejat ja. A no passar els últims anys de la seva vida a una illa caribenya, tot el dia fent topless i tot de nois cantant-la i servint-li copes. A les Illes Caimán, concretament. Però bé, el que també us he d'acabar de dir, que hem recuperat el bitllet, però en cap cas no l'hem detinguda. Com que no? Aquesta era el xapulló i no porta. Calma, sisplau. Acabarà apareixent tard o d'hora. Es veu que ja havia comprat els vols i l'últim que li quedava era cobrar el bitllet. El que passa és que quan s'ha personat a un dels locals de la loteria li han requisat. I quan els meus companys han anat a detenir-la, ella ha marxat corrents abans que els meus companys arribessin. Hombre, però si l'última vegada que vaig anar a veure la Pepita anava amb un caminador, perquè la recuperat del maluc, te'n recordes, Bàrbara? Bàrbara... Germaneta, que et trobes bé? Ai, hòstia, perdoneu, és que quan faig papiroflèxia em relaxo tant i em concentro tant que no m'entén de res del que passa al meu voltant. Bàrbara, què estàs fent? Té un regal per tu, perquè no t'enfadis. A veure, Bàrbara, amb això no evitaràs que no m'enfadi. És més, tots aquests expedients que estan fora del seu calaix no ho haurien de ser-hi. Digueu-me, com trobaré jo ara el testament? Quin testament? Doncs el de l'àvia Encarna. No, la mama no va fer pas un testament mai. No, que tu sàpigues. L'àvia Encarna va fer el seu propi testament per a cosa d'un any, quan vosaltres la veu ingressar a la residència. Em va dir que no li digués a ningú i he complert amb la meva paraula. I ho has mantingut tan secret durant tot aquest temps sense ni tan sols poder-li ho dir a la teva mare. I per què no l'enganyaves i ho deies? Perquè no sóc com tu. Ara resultarà que la neta de la bruixa que va morta, com moren les bruixes, ha sortit ètica. Sí. Jo com a professional que soc compleixo amb la meva paraula i no canvio de direcció segons bufi el vent. Oh, Virginia bonica, abans ens havíem posat tots d'acord a repartir-nos l'herència 4 parts igual. A saber el que m'ha deixat escrit la mama. Veritat, just? Ja veig que ho deixaria tot abans dels pingüins del zoo que els seus propis fills. Mira, Virginia, tu que tens la potestat de fer-ho perquè ets notària, per què no signes un paper dient que no va fer testament i punt? Ningú no vindrà a donar la contrària. M'hi nego. Vaig dir que faria complir les seves darreres voluntats i així serà. Jo et recolzo, Roseria, no és tan fàcil amagar aquestes coses. Fina, tu què penses? És que la mama mai saps per on et pot sortir jo. És que 300 milions, són 300 milions. Doncs bé, això és increïble. Mira, Virginia, no siguis burra. Us donem una part a cadascú i arriba la segona. Home,
saber on és, no? Per lo qual, un de nosaltres podria trobar-lo, posar-se a la butxaca i fer-lo desaparèixer. No sereu capaços. Oh! No apareixerà aquest testament. Oh, quina pena, no sabem a qui li va deixar i ens haurem de repartir entre nosaltres. Ai, seria voluntat de Déu! Ai, penso haver-me polit tota la pasta abans de morir-me, per tal que no puguis heretar-ne res. Tu no pots heretar res, que tu no ets filla. Perdona, àvia, he intentat fer tot el possible per deixar allò que havies escrit, però ja veus, ha estat impossible. T'he decebut. No et fustiguis, que ella estaria molt orgullosa de tu. Família, celebrem que són nostres els millors! Si no hagués sigut per la mort de l'Encarna, ara no seríem rics! Ja tenia raó l'àvia Encarna quan deia que havia criat un niu de corbs. Per l'amor de la mamà! Salut! Un moment. No s'ha Família! He trobat el testament! No! No s'ha acabat encara? Quin mal esquena. No, encara no. I ara? Ai, no, encara no. Ara sí, veritat? Quin remei, noia. Ai, Just, he vist persones lentes, però com tu, cap. És que no entenc per què han muntat tot aquest circ. M'has tingut tot el matí donant voltes com una baldufa. Que si el sofà cap aquí, que si la tele cap allà. Tot per acabar plastificant tothom. Què és això, nova moda de muebles la fàbrica? Calla! Que em desconcentres! A veure, Just, ahir vam llegir el testament. Ara ja hi sabem què hi diu. Aquesta tarda es decidirà qui es queda amb l'herència de la teva mare, entre la qual hi ha el bitllet de loteria premiat amb 300 milions de pessetes. I saps per qui seran? No, per això ens reunim aquesta tarda, no? Per saber-ho. Ai, Just. Ai, sembla que baixis a l'hora. Mira, no facis cansar-me perquè és que estic baldada. A veure. Els diners seran meus. Vull dir, nostres, però no et pensis que els diners et cauran del cel perquè sí, Abans ens els hem de pagar. Mira, per començar, he decidit posar tots aquests plàstics pel tema dels tèrmics. Tèrmics? Però si no n'hi ha hagut mai de tèrmics. Ai, Just! Però d'alguna manera haurem de fer creure a les teves germanes que portem gairebé un any lluitant contra els tèrmics i que per això ens hi hem hagut de mudar al pis, amb tot el gran esforç que això ha suposat per nosaltres. Esforç? Esforç cap ni un. Que prou que t'ha faltat temps per tindre un pis aquí al centre amb pàrquing inclòs. Això sí, sense pagar ni un duro, Però sí, és veritat. Però també I llogar el nostre pis de les afores
a la meva germana fina, heu vist mal comunicat que per arribar-li s'ha d'arribar per un camí de terra costerut, i fer-li pagar religiosament cada final de mes, Bueno, sí, doncs mira, però podria anar-hi amb autobús, que només triga 2 hores. Sí, esclar, perquè el cotxe de la mama te l'has apoderat tu, oi que sí? Com a cotxe oficial de l'empresa, que l'instal·les cada matí quan surts, la mascota de l'empresa, l'escarabat Montserrat, que li fots al damunt, i l'escarabat va saludant així a tota la comarca, que els crios quan el veuen al matí s'espanten els crios, perquè mira que es lleig aquí l'escarabat, i s'espanten al veure. Que mires el cotxe de lluny i sembla una tifa de mamut. Prou! Escolta, jo no Montserrat l'accepto tal com és, tot i ser una mica de forma. Bueno, bastant de forma. Bueno, molt de forma. Mira, la culpa de tot això la va tenir la teva mare quan va decidir posar el pis a lloguer. A mi, amb el seu pis, que faci el que vulgui. Però saps també com jo, que volia venir a viure aquí amb nosaltres portant-se també la teva germana. Sí, esclar, i passa un tio rodó, oi que sí? La fas fora de casa, la poses en una residència, i no deixes entrar ningú a aquesta casa durant tot un any, oi que sí? Què t'ha fet canviar d'opinió que vingui la gent avui aquí, Què t'ha fet canviar? Que em fas molta por, que et deixes entabanar per les teves germanes i t'enganyarien per no deixar-te res. Mira, Just, si ens quedem la casa, direm que els tècnics han desaparegut com per art de màgia. I si no ens la quedem, direm que s'han reproduït encara amb més força. I llavors ens hi hem de quedar sí o sí. D'aquesta casa no ens traurà ningú. Ens hi quedarem, encara que sigui com ocupes, però ens hi quedarem. Glòria, ets una magnífica estratega. No he vist en el món persona més calculadora que tu. Ai, que poca. Tu fes-me cas i compliràs tots els teus somnis. Imagina't, una ciutat immensa, tota plena de cases de fusta, on tothom recicla i té cura del medi ambient. Series com el Gandhi de la sostenibilitat, però amb els ulls blaus. Hola, papa. Hola, filla. Li he dit a la Diana de venir abans perquè ens faci costat. Hola, mama. Hola, mira, la falgaré amb 4 coses insubstancials per fer-li creure, que li fem costat. I quan tinguem els diners li donarem una part, quan en realitat no li donarem ni les engrunes. Escolteu, heu fet alguna cosa? Ni que fos targetja i massa més a l'escapa Montserrat. Però filla, què passa aquí? Per on has entrat? Per on vols que entri? Per la porta. I no heu sentit de què parlàvem, oi? No, jo tota sola no. Us deu haver sentit tota la comunitat amb els crits que fèieu. I no t'ha fet canviar l'opinió de nosaltres? No t'ha fet pensar... A veure, papa i mama, no puc canviar ja la vostra opinió perquè són els vostres comportaments que he vist des de petita, o sigui, no em sorprèn res. Bueno, vaig a menjar alguna cosa. Virgínia! Ja vas a l'Ònia, no te la mengis, que està la teva tieta. Ai, deu ser la Diana. Ah, que és un crit. Just, espera, mira. Entretina la Virgínia, que aquesta no té pèls a la llengua mentre jo estic amb la Diana. Just, mira. Que no té pèls i que és capaç de fer-nos anar al plat, Oris. Vinga, corre! Ai, calma. No serà un dia gloriós. Hola, Glòria! Ui, igual! Crec que no ens havien vist tants com seguits com en aquestes últimes hores. Ai, afortunadament! Afortunadament podem coincidir, tenint en compte l'agenda tan saturada que tenim. No sabia que les fumigacions posessin plàstics protectors. Sí,
mitjans de pensar. I ja des de ben petita vas tenir la teva recompensa, perquè et vas haver d'espavilar sola quan vas haver d'anar a treballar a l'estranger. Ui, havia d'escollir entre estudiar una carrera o la petanca. Vaig escollir la petanca, evidentment. Per això mateix, tu i jo som dones fortes i valentes, que sabem distingir perfectament qui ha treballat dur dels teus germans en aquesta vida i qui no. Oh, i tant! Qui no s'ho pot emportar és la Bàrbara. S'ho lapidaria tot en 2 dies i no repartiria res. Andrea, s'ho gastaria tot. Segur que crearia la xarxa de narcotràfic més gran d'Europa. Qui no s'ho pot amb tu tampoc és la fina, eh? No, que segur que muntaria un parc temàtic de la caritat, eh? Per què no diu que encara nota dins seu aquell instint maternal? Per mi que no sé, al tard i donem una mica de xocolata i segur que se li passa. Per tant, estem d'acord. Són els dignes de cobrar l'herència, els que van dir germà i jo, però ja saps que... Sí que he tingut una idea. Repartiu-vos-ho. Com? Ningú no té per què saber-ho. Un cop els diners siguin nostres, podem fer amb ella el que ens roti. Tu votes en just. Nosaltres guanyem. I després, a canvi, et donem una part. Oh, però som la meitat del conformo, eh? Sí, i així deixem fora a la monja i a la yonqui, que no han fet més que crear problemes des d'un bon començament. Ho celebrem? Sí, com? Ah, he fet Macedònia, en honor a la meva victòria europea. Què? No t'hauràs acabat la Macedònia, no? Doncs no ha acabat ni una bruna. Oh, però que golafre! Qui t'ha ensenyat a menjar d'aquesta forma tan desesperada? Tu, que vas agafant sempre dels altres, sense que ho noti. I només m'hi has ofert Macedònia. M'he sentit molt ben acollida, gràcies. Tu sei tan hospitalària, que et desvius pels altres quan trepitgen casa teva. I quan no ho és, que m'ho fas? Ai, nena, Virgínia, que trobes ben bonica. Això et passa per menjar-te la Macedònia tan de pressa! Hòstia, quins canvis! Almenys fotia 5 anys que no ficava els peus en aquesta casa. I que malament que m'ho va fer passar la maleïda. Ai, no fa olor fràgil. Recordeu la furtó dels escondits de la mama? Era com un perfum. I espero baixar de casa com envoltat amb un núvol tòxic. A més, per olor, quan venies tot el dia treballant de bon matí i quan sorties de casa... Ai... Està molt bé que recordem moments memorables, però què us sembla si anem per feina? Sí. Ai, disculpeu, és que no m'ha sentat gens bé a la segona. Bueno, tornant al tema que ens ocupa, com ja sabeu, avui procedirem al compliment del testament de la Biancarna. I per tal que no hi hagin dubtes al respecte, faré una lectura. A veure. Diu així, desagraïts fills. Començarem bé. Com que la darrera etapa de la meva vida he estat un llaç per vosaltres, he decidit descriure les meves darreres voluntats a les vostres esquenes. Que siguin completes, sinó ateniu-vos a les represàlies que dugui a terme des d'on sigui. I és capaç de donar-te pel sac fins i tot morta. El nen utilitzava la fendí com una bola de vidre. Què us pensàveu? Que no suposaria que acordaríeu partir-vos a parts iguals la meva herència? Per tant, he decidit el següent. 1. Només un dels meus fills o filles biològiques serà l'hereu o hereva dels meus béns sense que s'ho puguin repartir a parts iguals. I 2. Si no accepten les condicions que els proposo o ningú no vol els meus béns, vull que aquests siguin donats. Sí, el sol! Correcte, els ho diré. Ai, senyor, per què ens poses proves tan difícils? Apa, que us ho passeu bé decidint qui es queda amb la meva pasta. Segur que a hores d'ara ja m'heu cremat tot i repetir-vos 1000 cops que volia ser enterrada al costat de l'habitatge del joc. No us escarrasseu pensant
les cendres al vàter Zumballó. M'heu enviat tantes vegades a la merda que ja no vindrà una més. Però recordeu-me els vostres malsons firmant encara. Però per això, mama, si compartís viure. Jo per mi que aquest testament el va fer com a venjança per haver-la fotut a la residència. Recorda, filla, que la mama quan era petit sempre ens deia que en un ecosistema natural sempre sobreviuen els més forts, els que resisteixen millor, els que s'adapten millor, saps? Sí, completament d'acord. En un entorn salvatge tothom ha de lluitar pel que vol, les coses no es reparteixen. Bueno, ja sabeu com decidireu qui s'ho queda tot? No, encara no. Com que no? Podem votar per la Lluïa. Jo no estic d'acord. Jo crec que jo em mereixo l'herència. Jo he estat cuidant la mama fins a l'últim moment. Però què dius? Si no t'aguantava. Si deia que eres una pesada. Si no volia ni que l'anessis a veure. No, és que anava avorrida per l'efecte de les pastilles que es prenia. Però què dius? Per què et penses que te trobaves al llit tapada i amb la roba d'aeròbic posada? A veure, jo penso que tots som germans i tots tenim dret a l'herència. Crec que s'ha de decidir votant. Molt ben dit, carinyo. Doncs bé, si vosaltres creieu que hem de votar, votarem. Bueno, Però penseu que Déu sempre acaba posant en tothom allò que li pertoca. Ui, quina por. Ho farà votar. Fantàstic. Us aniré dient un per un i aixequeu el braç per qui voleu votar, d'acord? Vots per la Bàrbara. Un vot. Vots per en Just? Mama, tu no pots votar. Abaixa el braç, sisplau. Ai, quina distracció per part meva, disculpeu. Just, 2 vots. Vots per la Diana. Cap vot. I per últim, vots per la Fina. Si no em votes et faig fora de casa. Doncs voto a la Fina. Això no és just. De moment tenim un vot. Després tenim 2. Tenim un empat i què fem? Vota per nosaltres i t'acollim a casa. Bueno, doncs voto en Just. Aprofita! Bueno, doncs ja està. Solucionat. Qui es queda amb l'herència és el Just. Visca el guanyat! Com celebrarem aquesta nit? Ai, que ben guapes que són les meves cunyades! Però jo quan em mudo. Com vulguis, germaneta, com vulguis. A veure, papa. Per poder cobrar l'herència trigarem un parell de setmanes aproximadament. Necessito molts papers. Sí, com ho apunto tots. Sí, un moment. El certificat d'adaptació. El certificat d'assegurances de la vida. I el certificat de... Trucs de fumigadora. Ja està, ja ho tinc tot. Mama, ja pots firmar. Això no vull veure, vaig obrir la porta. Vinga, Just, firma per nosaltres, vinga! Ai, pensa que ho celebrarem aquesta nit! Un moment! Què passa ara? Ai, però qui gosa interrompre? Ai, Salvador, perdona, no sabia que eres tu. Salvador, què hi fas aquí? Bona tarda, Salvador! Bona tarda. Disculpeu que arribi de forma sobtada, però hi ha una notícia d'última hora que va canviar el escenari. Què passa, Salvador? Doncs una treballadora de la residència ens ha portat aquest sobre amb un nou testament de l'encarna que han trobat sota el matalàs del seu llit. En realitat hi ha un testament fet. Però la gent canvia d'opinió. Doncs sí, sí que és nou. I a més, pot ser que no li donés temps a donar-me i la lletra és seva, o sigui que... Però què diu? Bueno, a veure, un moment. Diu que l'Antic Testament el va escriure com a venjança, que vol ser justa com a mare i que per això li deixa tota la seva herència al fill més gran biològic.
Ai! Ai, m'ho deixa tot a mi! Mama! Mama, jo sabia que era al fons. Molt al fons, en el fons del cor. Però què et passa? Que ets una bona persona. Fina! Mira què li passa, que tu ets infermera. Deixa-la sabuda, que si li passarà. Fina, que crec que vinc a viure amb tu. A veure, Virgínia, ara diràs que aquest testament no val i que el correcte és l'altre, oi? No, la data amb el que el va escriure és més recent, així que l'he d'acceptar com el verdader. I tu, Just, que no dius res! Què vols que digui? Són les últimes voluntats de la mama, això? Ai, és una broma! Ai, crec que estic hiperventilant! Ai, gràcies, senador. Ja m'he refet una mica. Això us està molt bé a tots. I com us he dit abans, Déu acaba posant a tothom al lloc on li pertoca. Ara finalment podré anar a Houston i provar de fer el tractament per provar de ser mare. A veure, firma, Fina. Un moment! Què passa ara? Pensava que mai no hauria d'arribar a aquest extrem, però és que no em queda més remei. Fina, tu no pots cobrar cap herència perquè no ets la filla de l'Encarna. Com que no soc la filla de l'Encarna? Si soc la gran. He viscut sempre amb la mama, 62 anys i vinc amb la mama. I us he vist néixer tot. Però nosaltres no t'hem vist néixer, tu! Però, I tu tens alguna prova d'això? això, Diana, tens alguna prova que refugui el que penses? Oh, i tant, tinc aquestes proves de negra. I no Collons has fet tu al meu ADN? els 4 germans, sí, doncs l'27 d'agost va jugar el tall. Tota la família vam anar a menjar un gelat al parc i vaig agafar les culleretes de totes les vostres terrines. A la vida ho vaig ser previsora. Però tothom es va demanar terrina. A casa nostra no som de cucucho. Vinga, ara, pare, Salvador! Però jo puc cobrar l'herència igualment, no? Ei, aquí dius fills biològics. I tu, de biològica, no tens res? Mira que ràpid has anat a voler prendre tot el teu com quan eren joves. Em vas prendre el que havia de ser el pare dels meus fills. Què estàs amb això? Estàs malalta. El Josco no t'estima mai. Tot són imaginacions teves. Mira que vaig riure el dia que vau tallar. I vaig mantellar. Perquè me'n vaig tirar jo. He estat una desgraciada. Tota la meva vida. Primer em vas prendre el Josco. I ara estàs intentant prendre la meva herència. I això no ho penso permetre. Apa, dorm una mica, a veure si calles. Tranquils, és clorofort. Despertarà de seguida. Segur? Home, són molts anys d'experiència. Ja deia jo que era massa diferent per ser una corbera. Bueno, i ara què farem amb l'herència? Bueno, haurem de trobar una solució. Doncs bé, suposo que continuant amb el que diu el mateix testament. La filla més gran, no? Sí, Diana. Sí. Diana! M'ha vingut a viure amb tu, a París! Diana, ho repartirem tal com ho teníem acordat, oi? Això no passarà. Tu calla, que ja ho sabies. I també sabia que quan cobraria l'herència no li donaríeu ni una pesseta. Què? És veritat això? Va ser idea seva. Et cansa? Ets una cansa! T'has
has aprofitat el meu germà tota la vida manipulant-lo. Doncs saps què et dic, que no penso durar ni un duro. Me'ls quedaré tot jo. Crec que ja és hora d'apartar-se de la competició professional. Crearé la meva pròpia escola de petanca amb esportistes d'èlit. Pobres criatures. Ei, Diana, jo t'acompanyo encantant t'ajudo. Ja vaig a obrir! Diana, firma. Un moment! Què passa, ara? A veure, i qui collons és aquest? Aquest és el treballador del crematori que ha atès a les teves ties, el teu pare. I què vols? He trobat a la meva mare. Ai, que bé! Aquí. És que no ho veieu. Ella és la meva mare. Com? Però és possible, això? Tinc unes proves d'ADN. Però què us passa amb l'ADN? Que escanyeu a comissió o què? I quina casualitat que li facis les proves d'ADN i justament sigui la teva mare, no? És que a totes les mortes que passen pel crematori les extrec mostres per portar-les al laboratori. És per allò que vaig començar a treballar allà. Per tenir més probabilitat de trobar la meva mare, encara que fos morta. Ara tinc una família. Vosaltres sou els meus germans. Podem passar tots junts Nadal, fer-nos regals, cantar-nos Nadales, por el foc. No tenim llar de foc. Tranquil·la, que al crematori no em falta. Increïble, Família, hem de recuperar el temps perdut. Per què no anem al parc a prendre un gelat? Però... amb terrina? O de correlina? Terrina, òbviament. Ei! Germana meu! Però escolta, no hi podem anar ara que estem discutint a veure qui es queda l'herència de la mama. Per cert, recordar que ets de la mateixa edat que la Fina, oi que sí? Som del mateix dia. Jo per mi, que es van equivocar a l'hospital i els van canviar de cuna quan vaig néixer. Bé, les proves d'ADN són correctes. Per tant, sembla ser que ets el nou hereu de l'Encarnat. Nou? Sí, n'hi ha hagut 3 més abans. Bueno, per tant, qui es queda amb l'herència és... com et deies? Fèlix. Molt bé, Fèlix, firma ja. Això no és just. Un moment! Ara! Ai, un moment. Mentre dormia, he somiat que anava a l'infern. Anava a l'infern i aleshores veia coses que mai m'hagués pogut imaginar. I venia el diable i em deia, si no confesses, Fina, si no confesses, moriràs cremada com la mama. I a més, estaràs tota l'eternitat a l'infern i seràs meva. I jo no vull a l'infern, jo vull al cel. Ho he de confessar, Fina, no ho facis. Però què passa? ho he de dir. Fina, Però digueu ja, collons! El testament que ha portat el Salvador és fals. Oh! Sí. Vaig acordar amb el Salvador que si portava un nou testament, el que feia a mi compartiríem talents. Mireu, ens hem passat tota la punyetera tarda amb això de l'herència. I estem igual que al principi. Demà, us vull els 4 en el meu despatx. Si no, ja sabeu les conseqüències. Tot anirà al zoològic. I una altra cosa. Uepa! A tu se t'hauria de caure la cara de vergonya. Utilitzes la teva situació d'inspector per falsificar un testament. Mira, no et denunciaré pel temps que hem estat sortint junts. És que t'hauries de podrir a la presó. Ets un desgraciat! però, Virgínia, que això ho he fet per tornar a estar junts! Jo, perdoneu les molèsties, no us volia causar tantes molèsties, com que ja no soc de la família. Us n'aniré. Adéu. Adéu, Fèlix, i disfruteu de la pensa. Adéu. Això és el millor que pots fer, Rapinyera. I tu a mi no te m'acostis més. Fins demà. Jo també marxo família.
Demà. Corre, just! Hem de pensar una estratègia per demà, per l'herència, la loteria! Què hem de fer? No sé, anem a pensar un plan! Hòstia, quina tarda. Ara ho entenc perquè no m'he pogut lligar el poli. Qui m'anava a dir a mi que aquest parell estaven junts? És que... Disculpa, és que t'he deixat la mala amiga, ja marxo. Espera't un moment, Virgínia. Abraça'm. Ai, gràcies, tieta. Ai, sempre. Quan era petita, tu em consolaves i tu feies d'allò que més em preocupava. Virgínia, la teva feina l'has feta molt bé, impecable, com sempre. Gràcies. És que no sé d'on has fet tanta empatia. Tothom a la vida s'equivoca alguna vegada, no? Fins i tot jo m'he equivocat massa. Però de temps passats també se n'aprèn. I per molt que et pensis que ets molt desgraciada, sempre hi ha persones que ho són més com tu. Quan convius amb elles, aprens a escoltar-les i aprens de la seva saviesa. És que estic farta de ser la bona nena. Mira, T'explicaré una història. seu aquí. Tothom, a dins seu, té un cor que ha d'aprendre a dominar. Jo ja fa temps que vaig aprendre a dominar-lo. Però quan tu no saps dominar-lo, aquest cor s'apodera de tu i en moments decisius de la teva vida et trasbalsa fins que perds el domini de tu mateix. Pots aprendre molt d'aquest cor. I és que aquest cor no es rendeix mai. I això és el que jo vull que tu ara facis, Virgínia. Que agafis a la teva corba i que no et rendeixis! Voldria marxar ben lluny. Doncs fes-ho, és que no puc. Clar que pots. Convenç el teu pare perquè em voti i marxem plegades a algun lloc on, jo què sé, comencem de zero, on ens posem a ajudar els més necessitats, jo què sé, qualsevol cosa. Hòstia, muntem una ONG. Notària sense fronteres. Sí! Escolta, vaig a parlar amb el meu pare. T'acompanyo. Vale. Ara. Que malament ho deus haver passat al llarg de tota la teva vida. Amb aquest patiment constant. Aquesta angoixa permanent. Aquesta ànsia que et corromp l'ànima i no et deixa esborrar el neguit. Glòria, és veritat tot el que dius. Però saps una cosa? No em penedeixo. Perquè per fi, tot el meu esforç té un resultat. Una família amb qui poder gaudir. Sí, fixa-t'hi. És com si haguessis redescut de les teves pròpies cendres. Malgrat tots els embats que t'ha donat la vida, no t'has rendit mai i aquí restes, gloriós. Ets més que l'ou fènix, ets l'ou fènix! Ai, que orgullós hagués estat de tu l'Encarna si t'hagués conegut! Gràcies. Ai, no. Ai, jo vaig ser l'única nora de l'Encarna. No em podia haver tocat una sogra millor. Ens vam fer molt de costat durant molts anys. Per això, crec que és lícit que tu et quedis amb l'herència. Glòria, jo prefereixo més la família que els diners. No, ja ho tenim decidit. Mira, demà just, com a mostra de bona fe, et votarà perquè tu et quedis amb tots els diners. Glòria, encara que no es pugui clandestinament, vull repartir. No ho podem admetre, han de ser per tu. Glòria, la família. Que no, per tu. Si així ho voleu. Bueno, si tant insisteixes, no et podrem dir que no. Mira, demà
potser dico, escolta. Just, demà vull que votis en Fèlix. Ell, a canvi, ens donarà la seva part de l'herència. Per què cantem renou pels diners? Acabarem tots barallats per culpa d'això. Jo prefereixo dir la família que els diners, la veritat. I a més, jo ja soc feliç. Jo ja tinc el meu niuet amb el meu ocellet a casa, ja està, ja estic bé. Soc feliç així. I jo? Que no tinc dret a ser feliç, jo. Just. Jo vull que tu i jo continuem fent l'amor d'una forma salvatge. Com si no hi hagués un demà. Ai, Just, per què? Qui és la teva galleta preferida? Tu? I no voldràs que aquesta abella marxi a pol·linitzar altres flors, oi? No, no. Seria una pena tenint en compte com de dolça és la seva mel. I les abelles sempre busquen els llocs més fèrtils. Ai, Just, a mi que m'agradava tant quan et disfressaves de Pinotxo. Per què? De quin material està fet en Pinotxo? De fusta. I de fusta. I quina fusta! Ai, m'agradava tant! Ai, quan menties i se t'allargava el nas. Just, que tu series capaç de mentir per mi i votar en Fèlix per tal de fer-me feliç? Per tu qualsevol cosa. Per què no ho celebrem? Perquè el roure ja està formós. No! Avui no, que la mel va molt cara! Bitxo! Ai, bitxo, què m'has dit? Ai, un bitxo? Sí, aquí. Ai, conxo! En aquesta casa no hi ha hagut mai de terris. Vaig a buscar aquí per timblaves. No me l'has matat! No em deixis sol! Ai, un bitxo! Just! Ai, abans que em vegi la teva dona, vull que l'amor votis a mi. Jo per què vull fer això? Et compro una casa de fusta. Què vols subornar-me? Sí, te'n compro 10. Fet! A casa, ui, a veure, t'estimo molt. No, no em deixis matar el bitxo! Ai, bitxo! Mateu-lo, sisplau! Sisplau! Filla! Hasta que termini aquí. Mateu! Ara! Que mori, no? Sí. Que bé, filla. Oh, quin descans, tu. Demanem el que vulguis. Demanem el que vulguis perquè m'has deixat tranquil. Oh. D'acord, m'has dit que demani el que vulguis. El que vulguis, dona. Demà, vull que votis a Gata. Papa, m'has dit que et demani el que vulgui, ja no em pots fer enrere, Però és que... Gràcies. Aviam. I t'estimo molt. Ja, però és que no... Escolta una cosa. Digue-li a la mama que això dels tèrmits se li està anant una mica de les mans. Ho fa a les teves cases de fusta. Però és que també ho comença a fer al sostre on ella viu. Està molt loca. Adéu. Un altre bitxo! Un altre bitxo! Un tèrmits! Bitxos tèrmits per tot arreu! Au! Sisplau! Bitxos! Ai! Ajudeu-me! Faig aquí. On soc? A veure, papa, ets a la meva notaria i aquí no hi ha pas de tèrmits. Perdó, què passa, doctor? Vaja, sisplau. Tranquil. Just, deixa't la cadira, una mica tens. És que no sabeu quin malson que he tingut.
que somiat que tot el món estava ple de tèrmits que es menjaven tota la fusta i no quedava fusta al món. Odio aquests metges, els odio. A veure, família. Ai, que bé que sona aquesta paraula. Bueno, cal decidir qui es queda en l'herència i avui és l'última oportunitat que us dono, si no ja sabeu les conseqüències, d'acord? Qué ilusión. No había participado en una reunión tan importante como esta. Ah, però voleu callar? Bueno, ja sabeu com va. Us aniré dient un per un i aixequeu el braç per qui voleu votar, d'acord? Quins nervis. Comencem. Vots per la Bàrbara? Repeteixo. Vots per la Bàrbara? Un vot. Vots per en Just? Cap vot. Vots per la Diana? Un vot. I vots per en Fèlix? Jo. Un vot. Tenim un empat a 3. Papa, tu no has votat a ningú? No sé. Mira, nena, pensava que era per la Macedònia. Just! Sembla que tenies clar qui tenies que votar. M'encanta aquesta tensió que li poses per fer-ho més interessant. Ja, una herència, s'acosta. Ai! Arribo a temps! Ai! Només falta un teu marit. Però què passa així? Vestida així sembla que vinguis del futur a veure-nos un detergent. Ai! Perdoneu que arribi tan justa, però és que s'ha imaginat un munt de feina en les últimes hores. Sembla que una plaga de tèrmits està invadint la ciutat. Primer les cases d'en Just, després casa nostra, ara el crematori. I la casa vostra, diràs que són a l'encarna. I jo sàpiga, Però que no diria que hi ha una plaga ja? Sí. Però bueno, ara ja prolifera amb més força. A veure, Just, has votat ja o no, que tenim molta pressa. A veure, Paula. T'has de decidir, ja? Jo voto a la Bàrbara. Però quina traïció és aquesta? Havies de votar en Fèlix! Com? Que havies votat amb ell? Gatsa! Oh! I vosaltres dos? Estàveu conxorxats a les meves esquenes! Oh, Just! Quin ha estat el teu client per una crònica tan cruel! El meu criteri, ja te'l diré el meu criteri. Mira, m'agraeix un dia que em vaig fer casar amb tu perquè et vas quedar embarassada de la nostra filla Virgínia, que és l'únic bo que has deixat aquest matrimoni. M'has estat manipulant tota la vida i enganyant. Vull el divorci. Ja vaig a obrir jo! Molt ben dit, germà, que no s'emportin un dur i ja estic contenta. Aquesta família és estupenda. Bueno, doncs després d'aquest parèntesis, qui es queda amb la puta herència és la Bàrbara. Té, firma, aquí, sisplau. Hòstia, no va? A veure, algú té un bolígraf? Ai, Salvador! Per fi sóc una dona lliure! Alliberada de tot tipus de convivència! Ja ningú podrà separar el nostre amor prohibit, Salvador! Fugim junts cap a l'horitzó i cavalquem fins a l'infinit! Junts, Salvador! Gita, bitxo! Segona! Tu a mi no em dones carbasses, A mi ningú em rebutja! Sabeu per què? Perquè jo sóc fantàstica, esplendorosa, meravellosa, magnífica! En una paraula, gloriosa! Glòria, una recomanació. Però si estàs callada, s'està la Glòria. Bona tarda. Virgínia.
Virgínia, escolta, Virgínia, amb el meu, sisplau, escolta'm, que m'escoltis, des de fa 2 setmanes, des que vam tallar, que tinc insomni, que no puc viure, no puc respirar, no sé què fer, tinc el cap empoïrat, he perdut la vista i no puc contemplar la teva bellesa, les teves mans, el teu cabell, els teus ulls, els teus llavis, els teus pits, el teu... Un moment, Virgínia, sisplau, perdona'm. No haver-nos enganyat per quedar-te amb els diners. No et fa com. Bueno, ara tu tampoc no et facis orgullosa, que aquí tothom s'ha volgut quedar amb la pasta, o no? Sí. Àlex, també t'has volgut quedar amb la pasta, no? Sí. Oi que te l'estimes? Oi que tenies ganes que et vingués al darrere per poder-te tirar els seus braços forts? Musculosos. I aquesta tauleta que està per estocar i pa. Doncs a què esperes? Virgínia, vols casar-te amb mi? Sí, vull casar-me amb tu. I viurem feliços els tres. No, els tres. Escolta per estrada! Per cert, no sabem com són ni el bitllet de loteria ni els de 6 milions. És que al comissariat Joan Pres ens han deixat a canvi aquesta nota, que diu: si voleu saber on són els 300 milions, obriu-me. I què fem? Obrim-la? Una carta? I què fem? Home, llegim-la? A veure, que ara la llegim. Dona, a veure. Desagraïts fills. La mama! La iaia. Mama? La veritat, fills meus, que no us puc deixar sols. Ja ho diu ben dit la dita castellana. Cría cuernos y te sacarán los ojos. I no estic morta. Estic més viva que mai. I tot va ser fruit d'un petit i tràgic accident. El diumenge, com cada diumenge, anàvem a fer-me la típica fondue, mentre la Pepita va anar a comprar la loteria amb el meu vestit de flors, que tant li agradava posar-se. Quan ens disposàvem a menjar, vaig sortir jo amb la cassola amb l'oli bullent cap al menjador i de sobte la Pepita va fer un crit. Ah! De seguida vaig comprendre per què havia cridat. Havia tocat el bitllet de loteria. Li havia tocat la loteria. Sense anar-me. Ja me n'havia anat amb el bitllet a la mà. Cames, ajudeu-me. Ai, pobra Pepita. Una cosa bona que li passa a la vida. Perquè la Pepita, de ben jove, va quedar embarassada d'un cavalló i va donar llum 2 pollets. I clar, ell no els va voler reconèixer. I sí, fills meus, us he de confessar una cosa. La filla no és filla meva. El papa i jo vam decidir adoptar-la. I a l'altre, el nen, el Fèlix, el va adoptar una altra família. Mama, Pepita. Mare meva, me'n vaig a buscar a la Fina, la meva germaneta bessona. Perdoneu les molestias. Adeu. Sí que sois un poco cuervos, ¿eh? Bueno, apa, la resta de la història ja la coneixeu. Per una bona propina, 2 nois molt amables m'han recuperat el bitllet que m'heu intentat robar.
Així que us bombi, des de les Illes Caiman, us ho diem en Carme. Qui vol una fondi? Nacional. Fins que me'n vaig cansar i vaig iniciar un projecte que realment m'apassionés. La construcció de cases de fusta. Tenien mort els meus pares, quan en realitat eren unos falsantes. Oh! T'has agraïts, fills? Comencem bé. Comencem. Com que la darrera etapa de la meva vida he estat un llaç per vosaltres. A casar ella i ni em va tenir de nens. Papita-la molt pit! Puritana! Jo vaig ser l'única nora de l'Encarna. No podia haver tocat una sogra millor. I de sobte vaig sentir que la Pepita feia un crit. De l'ensurt. Pensar a parlar de l'herència. Havíeu parlat alguna cosa entre vosaltres? Que posessin tips d'una fondi. Encarna la cassola de Fondi! Be a slave. I don't want you to work all day, but I want you. Em dic Salvador. Por favor, necesito que alguien me haga de secretario, porque si yo hago todo, de secretario, de dirección, de tal, pues no llego. Pero apúntale las cosas que faltan y luego hacemos un listado. Hablar. Bla, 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 bla. Giro. Bla, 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 bla. Giro.